Mai no m'havia vist. Realment, perseverant les regnes dels contraris i eixamplar la fuga sense miraments com un moment de traspàs enfrontat als mons rectilinis en formes que s'equivoquen per les explotacions mentals i forcen el tacte amb una dispersada motivació derrelant l'asma de les vies mortes i en els ardits de l'ombra orientats de dret cap al curs dels nusos i pedaços d'eteris amb empremtes de continuïtat i espargits en el temps de cada cosa, cos o aire que dugui la directa.